Sí, per fi, no? Va ser com una recompensa tants anys d'entrenament, d'il·lusió. Sempre he entrenat molt, ho he lluitat molt fins al final i bueno, va ser un moment de satisfacció màxima i una mica com la sensació d'haver complert un somni, com un punt d'inflexió en la meva carrera esportiva, que és una cosa que has aconseguit que... Però bueno, ja no em comparo a nivell d'aquí, no? Ja és a nivell internacional. Penso que només fa 6 anys que ho estic fent i el fet d'haver-ho aconseguit doncs, ha sigut un gran repte. Quan era jove, evidentment, competia a nivell molt per disfrutar i no m'exigien i a més era molt vaga, així que ningú ara em veuen aquí s'ho hagués imaginat i menys jo, així que ha valgut la pena des d'uns inicis ja haver esquiat, haver fet esquí alpí i bueno, finalment han sortit els resultats. Sí, penso que hi ha diversos factors que han ajudat, no? Que l'esquí català pugi. Una de les coses és la Federació Catalana, tota la feina que està donant, totes les oportunitats, tot el centre de tecnificació. Tant els petits tenen oportunitats com els grans donen oportunitats de fer pirramentes, que això molts pocs ho tenen i això ajuda molt. Llavors, per altra banda, també tenir grans referents, no? Els primers van ser un Kilian Jornet, que penso que això ha fet il·luminar els ulls de molts joves, llavors una Mireia Miró, un Marc Pinsà, uns Cardones. Quan jo vaig començar, per mi tota aquesta gent eren els meus referents i tenir tan a prop a grans esquiadors també fa que hi hagi més gent i llavors poder també he arribat jo. Així que entre federacions, clubs, que també n'hi ha més, i nosaltres, doncs penso que són els factors principals que aquest esport estigui creixent al nostre país. S'ha de dir que he passat l'últim mes per aconseguir-ho una mica, un mes dolent. He patit molt, m'he sentit per uns moments una miqueta pressionada quan no m'hi havia sentit quasi mai. I bueno, cada carrera, les últimes eren tràmits. M'he oblidat una mica de disfrutar, que això és el que jo sempre ho he fet, però bueno, quan vaig passar la meta va ser ja està, no? Aquesta ha sigut la recompensa de tanta feina, tanta il·lusió i molta felicitat. Que pas a pas, no? Que jo vaig començar als 26 anys, vull dir que ells són molt joves, que encara tenen moltes més oportunitats que jo, que tinguin paciència, però que sobretot que ho disfrutin, que facin les coses ben fetes, que es formin sobretot com a esquiadors de muntanya, tota la part tècnica i que la part física, que tenen molts anys per aconseguir-ho, no? Sé que hi ha molts joves que no toquen neu cada dia, hi ha alguns que sí que estan a Font-romeu i és una oportunitat, i els que no poden estar-hi, que no passa res, que pas a pas, que sobretot es formin tota la part tècnica jo crec que és la més important en aquesta edat, física també, però la tècnica és bàsica i que ho disfrutin i que els resultats ja arribaran. El haver guanyat això és un punt d'inflexió a la meva carrera. Aquest any tenia 3 somnis, que era una medalla d'or als Campionats del món, guanyar la general i guanyar els 3 Campionats d'Espanya i ho he aconseguit, no? Llavors, quan aconsegueixes això, dius, bueno, crec que l'any que ve em costaria molt tornar a repetir això i no correré en principi copes del món i m'agradaria fer totes les curses de gran curs, que són les mítiques, que moltes no les he pogut fer per fer aquest calendari, així que l'any que ve em plantejo un calendari una mica més de gran curs.